Hi havia una nena molt petita que anava caminant. Aquesta nena no tenia més de 5 anys, però ja volia fer justícia a la humanitat. Mentre caminava es va proposar una missió, aconseguir la pau al món, i es va fer una promesa, no donar-se per vençuda. Ella transmetia molta fidelitat i també molta sinceritat, però una nit, per culpa d'allò, un atzucac es va trobar. Molta estima es tenia ella mateixa, però no sabia com sortir d'aquesta. Ella només volia la llibertat. Quina pena que va passar. Amb el poc honor que li quedava, va dir mentre plorava: una sola paraula, una sola promesa. Només dir-lo va sortir d'aquell lloc, va sortir d'aquell món. Tornava a estar al seu escritori, nadava entre els seus somnis. Fa una setmana em vaig llegir un llibre que tracta d'un pare que treballa a l'exèrcit i que s'havia d'anar a un altre país a fer una missió, lluitar pel país, per la justícia i per la fidelitat als seus principis. Quan li van comunicar a la seva filla, ella, amb respecte i sinceritat, li va dir que no volia que se n'anés, perquè el trobaria a faltar. Ell li va fer una promesa. Quan es tornessin a veure, ell li portaria un pipiripip, la flor preferida de la seva filla. Cada dia el pare trucava a la seva dona i a la seva filla, però durant uns dies no les va trucar. Elles es van preocupar per si l'havia passat alguna cosa. Uns dies després van trucar a la mare de la nena i li van comunicar que el seu marit havia desaparegut. Quan la nena se'n va adonar, es va posar trista, però tenia moltes esperances en que el seu pare tornaria a estar a casa. Uns dies, la seva millor amiga li va preguntar què li passava. Ella ho va explicar i va sentir llibertat a l'hora d'explicar-li. Ella no va ser una xafaguitarres i li va fer costat. De sobte, un dia la mare de la nena va rebre una trucada. Li van comunicar que havien trobat el seu marit i que en poc temps tornaria a casa. L'endemà van trucar al timbre, la dona li va dir a la seva filla que anés a obrir. Era el pare amb un pipiripip. La nena es va corprendre molt en veure el seu pare. M'ha agradat molt aquest llibre perquè ensenya que no hem de perdre mai l'esperança. El dimarts va ser l'aniversari de la meva millor amiga. Nosaltres, per desgràcia, no ens podem veure molt. Ella va haver d'anar a Alemanya per la seva feina i jo em vaig quedar a Espanya. Per tant, estem molt lluny. Jo, per un assumpte familiar, no vaig poder anar a visitar-la. Tenia una missió: aconseguir anar al cap de setmana. La seva companya de pis em va ajudar i quan parlàvem per telèfon quasi havia de xiu-xiuejar perquè no l'escoltés la Maria, la meva amiga. Dono les gràcies per tenir una amistat de més de 12 anys. Les dues tenim una virtut. Sempre que alguna de les dues està passant per un moment difícil, ens truquem a l'hora i al lloc que sigui. Això per a mi és una mostra de fidelitat. Ella s'estima molt el meu gos. I avui dissabte, amb tot el pell de l'equipatge, marxo cap allà, a donar-li una sorpresa brutal. No m'agrada dir-li mentides. M'agrada que hi hagi sinceritat a la relació, però és per una bona causa. Ara només em queden 10 minuts per veure-la i donar-li una abraçada per fi després de més de 2 anys. Aquesta història va sobre l'amistat i la fidelitat. Tracta de dues noies que eren molt amigues i sempre ho feien tot juntes. A l'edat d'11 anys, la Júlia, una de les noies, havia d'anar-se a viure a l'estranger per la feina dels seus pares. Un dia molt clar i amb molta llum d'estiu, la Júlia li va dir a la Marta que marxava a viure a Bulgària perquè el seu pare, que era militar, havia de fer justícia en aquell país. Quan li va dir això, es va posar molt trista. Van decidir fer una promesa. Era que sempre serien amigues i que un dia tornarien a estar juntes. Van passar 10 anys i la Júlia i la Marta no s'havien tornat a veure's en tots aquells anys. Les dues es van fer militars com el pare de la Júlia perquè creien que era una feina per a persones amb molt honor i fidels com ella. Tenien una gran virtut, que era estimar. Un dia, a les dues, les van encomanar una missió, però no sabien que es trobarien allà. Quan estaven d'integració de la missió, es van trobar i van tornar a ser inseparables. Tot va sortir bé i mai més es van separar.